Repassant fotos que he de netejar, em vaig trobar amb les que tinc de tu. Els teus estats i avatars d'estim, les burles i comentaris lletjos dels teus gossos de pressa. Els teus estats d'Insta i la conversa que vam tenir, i les cançons que em dedicaves i el que em vas fer sentir per dins. Jo t'angoixava, i ella? Insistia en alguna cosa que no es podia donar. I va ser millor el que vas tenir amb ella? Mai vas voler tractar-me amb afecte. No, el bonic que em mereixia. Vas preferir donar-li tot a altres. I digue'm, has estat feliç tractant-me de merda? Continues gastant la teva energia amb noies maques que t'envolten. Et vas convertir en un més d'aquests que només volen estar entre unes cames. El que et vas donar va ser molt bonic i tu vas ser un porc, com els teus amics. M'hauria agradat ser defensada, però només vaig ser un moc a la teva vida. No sé per què em fa tant de mal, per què em feia por perdre't per un altre. Tant de bo m'haguessis fet sentir segura perquè les coses haurien anat millor.